El Parc Natural del Ripollès ha organitzat per aquest cap de setmana un intercanvi de coneixements amb les reserves naturals franceses, amb una caminada a Vall de Núria. També una sortida de camp al Collet de les Barraques per estudiar l'isard, una de les espècies típiques de la zona protegida. Altres entitats com el Consorci del Ter també potencien la descoberta del patrimoni natural de casa nostra al llarg de l'any. Organitzen propostes dirigides al públic en general, com passejades guiades a diversos municipis. Per exemple, la Ruta del Ferro entre Ripoll i Sant Joan de les Abadesses és un dels espais on es pot gaudir més dels valors naturals de l'entorn del riu Ter. Segons els experts, és molt interessant per la quantitat i la qualitat de la flora i de la fauna que s'hi pot trobar. També s'organitzen activitats teòriques i pràctiques sobre espècies poc conegudes com el ratpenat d'aigua. Per tant, hi ha una bona representació de les plantes tant de la ribera del riu Ter, al seu pas per la muntanya, com de boscos humits de la muntanya mitjana. I, a més, està ben conservada pel punt de vista de la fauna, perquè aquest camí no està asfaltat i no hi passen cotxes i, per tant, és molt ric en amfibis i rèptils. I el mateix aquí al Ripollès, se n'han fet a Molló, se n'han fet a Camprodon, se n'han fet a Ribes de Freser, avui toca aquí a Ripoll, o sigui que almenys un cop al mes, un cop cada dos mesos, hi ha activitats programades aquí. A Sant Joan de les Abadesses s'ha viscut un cap de setmana on les orquídies del Ripollès han estat protagonistes. S'han organitzat tallers com la il·lustració científica de la flora a càrrec de Blanca Martí, activitats incloses en el projecte Desperta Art i Natura, impulsat per l'associació Animal Latitude. És també un dels objectius, no? El fet que també vingui gent de fora a conèixer aquesta zona i gent local que pugui també conèixer millor el seu entorn. Hi han participat veïns de Sant Joan, així com de gent d'arreu de Catalunya. Per exemple, d'Olot, Roses, l'Hospitalet i Barcelona. Hi haurà més propostes similars a casa nostra en un futur.